Les fotos són boniques perquè ens permeten congelar instants que volem recordar, però si només valorem allò que queda bé a la imatge, també correm el risc d'infravalorar tot el que no és instagrameable, que aquesta paraula és molt moderna, no? El dia de pluja, el cabell despentinat, la cara d'esgotament total, el moment de cuina amb la cuina feta una caca, no? Aprendre a valorar la vida més enllà de les imatges és reconèixer també que el que hi ha fora de la càmera també és vida. De fet, sobretot el que hi ha fora de càmera és vida. L'altre és postureo puro i duro, no? I que, de fet, moltes vegades és on passa el més important, el riure inesperat, la conversa profunda, l'esforç invisible, l'abraçada que ningú va fotografiar. És que és tan maco tot això. De fet, a vegades quan em pregunten tu com et defineixes? Doncs tot allò que no es veu de mi és l'Ayman, de veritat. Tot allò que no es veu de mi. L'altre és una performance una mica que fem tots amb el nostre rol més professional, com a mare, com a dona, jo què sé, saps? Però tot això que no es veu de mi és qui sóc realment.